Cas Palau. Sembla que ressuscita la branca sobre el finançament irregular de Convergència Democràtica. Hi ha res que s'hagin de preocupar. Hi ha informes que asseguren, això és el que publiquen avui dos diaris, que dos proveïdors del Palau van donar a Convergència Democràtica 775.000 euros. Nosaltres, miri, dues coses. Nosaltres sempre hem manifestat l'absoluta confiança en la justícia i per això a vegades ens sap un punt de greu que la justícia faci aquestes coses tan curioses, no? Com, diguem-ne, dedicar-se en comptes de, si això és un informe policial, s'ha de transmetre, se suposa, al fiscal i al jutge donar-ho amb els del cas, però això de que cada dia doncs, hi hagi aquesta connexió tan perfecta, diguem-ne, entre qui investiga i uns determinats mitjans perquè això s'amplifiqui, home, fa pensar que més que una cosa judicial és una cosa que surt, que interessa en aquests moments que surti, segurament perquè hi ha una posició molt ferma del president de la Generalitat amb el tema del pacte fiscal i potser cal debilitar-lo, no? I una manera de debilitar-lo és fent treure coses que al final es veurà que jo crec, honesta i sincerament, que aquí no hi ha res. Nosaltres, les comptes dels partits polítics d'aquest país estan superauditades per molta gent, per moltíssimes entitats. I Convergència Democràtica jo crec que és dels partits que, amb totes aquestes auditories que ens han fet, que ens els han fet, diguem-ne, molt més exhaustives, per cert, que amb altres partits, doncs sempre hem sortit amb nota, no? Per tant, jo li he de dir que nosaltres estem molt tranquils en aquest sentit.